era una oliva. Bueno, és una oliva, però ja ho he avançat i entra per aquí. Vull dir, crec que veus aquest forat que queda entre la boca i aquí darrere? Per tindre l'aigua. Bueno, això tindria que estar, han passat uns quants i estan tots cerrats. De la fita del vàter tira 5 segons i para, que ja no sigui, que hem gravat. Ara estic gravant. Directamente a l'associació. Si no té aquest, si us assegureu, ara si voleu vosaltres, per nosaltres ja no mira. De totes maneres no li afectaria amb ell, el bateria també. No té per què, perquè l'aigua un cop fora, si rellisca pel tubo et pot afectar a tu, en el baix, com amb ell, com al de baix de tot, sense que vosaltres us toqui. Això sí que ja és molt més complicat, O sigui, sí que si no es veu el tubo descobert no saps per on afecta. Vale? O sigui, si vosaltres tinguéssiu humitats, és una putada perquè llavors es va obrir i fins que no proves es van obrir. En aquest cas, com heu fet moltes proves, l'únic que heu d'acabar de provar del tot és que ningú tiri res, jo si fos casa meva, i tornar a fer la prova d'aquí baix, del primer pis, del rotllo omplint una pica i deixant-la anar, ¿vale? Llavors mirar i anar vosaltres a baix, del rotllo deixa anar, pum, o el que sigui, i acabar de mirar que no surt aigua quan aquest tira, ¿vale? Perquè això està malament, però saps què vull dir? Jo sí que em sembla que entra l'aigua, però al 100% jo no puc apostar la meva vida per això, ¿vale? Perquè és una imatge, perquè no ho estic veient, no estic veient l'aigua per fora, com vull dir, no es pot mirar de cap altra manera. Però feu aquesta prova com per acabar, aquest vídeo, mira, ja està gravant per ràpid a parlo, ¿vale? Vull dir que